Comencem, Cristian. Ets home de gaires dispositius? Mira, rellotge no em porto, saps? No tinc rellotge. A lo màxim que arribo és amb un pal de selfie. I les xarxes, les toques més? A veure, la que més em distreu i miro tal per curiositat seria l'Instagram i el Facebook. Clar, jo quan entro a buscar inspiració, o sigui, el meu cervell, clic, fa així, busco amb clau de pastisseria. I has trobat alguna perla? O sigui, hi ha un producte que nosaltres traiem els caps de setmana, que és les cuixetes de pollastre, i això va ser un dia buscant i em va sortir un pavo que anava amb una gorra de llana, amb dos cuixes de pollastre, però fet un tricot, eh? I veient aquesta fotografia que em va cridar l'atenció, dic, ostres, podríem fer aquestes cuixetes de pollastre, que eren de pollastre, i Déu-n'hi-do l'èxit que està tenint, no? I la inspiració em va vindre per aquí. Tot el dia buscant inspiració. Com desconnectes? El videojoc, o sigui, és l'única cosa, l'única que em permet realment desconnectar, o sigui, de tot. Mira, hi havia un videojoc que jo m'havia enganxat, inclús havia passat ja diverses pantalles, que són el Sonic. Sonic anava dient, Leo, o sigui, això m'encantava, no? I després em vaig enganxar a la Fórmula 1. O sigui, estic concentrat en allò, no? Un cop més, o sigui, ara no tinc temps. Tindria que posar-m'hi, perquè és bo també desconnectar, no? Tindria que posar-m'hi i sí que poder em aniria bé enganxar-me una altra vegada a alguna cosa. Pateixes quan va baixant la bateria del mòbil? Hòstia, jo no sé si és que m'estic fent gran, però ara tinc dues obsessions. Una és la bateria del mòbil i l'altra és el dipòsit de gasolina del cotxe. O sigui, sempre l'haig de tindre ple. Fas servir gaire el telèfon? Jo utilitzo el telèfon per trucar, e-mails i fer fotos. Sí, no, perdona, m'estic oblidant el més important, la música. Per desconnectar o per inspirar-te? Crec que la nostra feina és molt semblant a la gent que fa videoclips musicals, no? Concretament, per exemple, hi ha un videoclip que l'he utilitzat com a idea, que és Sugar, dels Maroon 5, on ells, el grup, agafa un cotxe i se'n va a veure casaments. No a veure, perdona. O sigui, van actuar d'una manera sorpresiva amb diferents casaments i veus la sorpresa de la gent. Els hi vaig explicar amb uns nuvis i van fer el mateix. O sigui, hi havia la caixa amb les lones, igual que en el videoclip. El que passa és que aquí dins, en vez d'estar els Maroon 5, van posar un food truck, el nostre food truck, i els nuvis els van posar a dins. És a dir, la sorpresa a tots els convidats la donaven als nuvis en els seus convidats. I veus, aquest és un exemple perfecte de com em puc inspirar veient un videoclip.